pot formar part del discurs, però ja sabeu que sol perdre'm alguna llicència sempre, no? I avui n'entendré una grossa, ja me la tirareu en cara o no, no ho sé, no ho sé. Jo recordo una vegada veient un d'aquests reportatges de la tele, estava el Pau Gasol, li tocava jugar amb els Grizzlies de Memphis, li tocava jugar contra el Michael Jordan, Jordan Bulls, i hi havia allò, diu, avui me tocarà enfrontar-me contra el meu mite, contra el meu cartell que tenia de jovenet en l'habitació de ma casa, no? Jo a ma casa tenia tres postres posats en l'habitació. Un era de l'antiga corona de Nara de Vinci, un dels meus mites. L'altre era del Nelson Mandela, un dels meus mites. I l'altre era d'un disc del tall que es deia Manuel de Armas. Si anem a acabar amb aquests actes, posem la mutxaranga al final de l'any. No? Avui farem una mutxaranga molt especial. Avui farem la mutxaranga que ha fet Vicent Torrent, que està així, que és un dels nous mites. I el que avui no m'enfronte, però tinc el plaer, ja que a un no el coneixeré, ja el de Vinci, a l'altre moriria de gust de conèixer-lo, i a tu, pues, tinc la satisfacció enorme de que estigues avui entre nosaltres i que ens hagis regalat aquesta mutxaranga. Que ara haureu d'esperar al final per sentir-la, Bé, crec que a més que més tan nou embrancida de l'esquerra valenciana, moltes coses hem de canviar, segur, per fer-ho millor encara, i entre altres coses és aquesta, no? La de donar les gràcies a moltíssima gent que fa moltes coses per aquest país, moltes vegades d'una manera molt desinteressada, i sabem que fa una aportació al conjunt dels valencians, no? Crec que donar les gràcies, com he fet, crec que en nom de tots, avui, a Torrent, forma part d'un poble que comença a descolonitzar-se mentalment, que comença a reconèixer la seva millor gent i que creu en el potencial del seu país i de la seva gent. Això és fonamental per a agafar forces en una situació complicada i complexa com tenim. Jo no soc tan intent, soc un malalt d'optimisme, un addicte a l'esperança, però no soc tan intent com per pensar que la situació no és molt complicada. És molt complicada, molt històrica, és el que hem viscut. Però aquests dies estava amb la Teresa Rodríguez repassant uns personatges, un tal Amat, Amat Granell, el primer valencià, la primera persona que va entrar a París, a alliberar-lo dels francesos. I vull que vinguem així al Ferran Torrent i a tanta altra gent que al llarg de la nostra història ha donat el do de fi, i que moltes vegades en circumstàncies molt més complexes de les que hem viscut nosaltres ha sabut estar on tenia que estar. Crec que no tenim excusa per molt elegants que tinguem, o com molts gairebé aleshores que tinguem, no tenim excusa per defallir en la nostra vida, perquè el nostre país només ens té a nosaltres. Som ixa esperança. Som molt més que un partit polític, sempre ho he dit. Som una esperança per a la gent del nostre país. I aquesta esperança va fornir-se dia a dia, va augmentant dia a dia, va fent-se gran dia a dia. I malgrat que les circumstàncies són decebedores, i malgrat que estrages, i malgrat que aleshores gairebé, nosaltres hem de persistir amb aquesta contundència que sempre ens ha caracteritzat. I ja sé que és molt difícil suportar els efectes de l'efecte del espoli fiscal, de veure com el país com va destruint l'agricultura, com es va destruint la indústria, com es va destruint fins i tot el turisme, com la locomotora salvatge de la construcció ha arrasat el nostre país. Són ells els que van provocar la crisi en un moment determinat. Ja els ho diem, que està fent una política de pa per avui i fam per a demà, i ha arribat ja el demà, i el demà és de fam. No saben de què viuran els valencians, de què viurem els valencians en el segle XXI. No ho saben, ni tenen la perspectiva que tirar avant, pelotazo avant, i ja està. Ens han creat una societat, passeu per València, plena de creus, on no n'hi ha llei, on no n'hi ha la protecció de la gent més indefensa.
és només l'imperi dels privilegis d'uns poquets contra la majoria del país, contra la majoria de la gent d'aquest país. Cada dia hi ha més gent exclosa dels seus privilegis i cada vegada els privilegis són per més poquets. Això, passa per unes urnes o no, és la situació clara, típica d'un feixisme instal·lat que no deixa que res respire. Per a refer aquest país ja li poden pegar les voltes que vulguin els del PSOE o els del Bloc. Li poden pegar les voltes que vulguin. Este país, l'única manera que hi ha de recuperar-lo és retornar al seu origen. L'evolució al nostre origen. No n'hi ha més manera, no tornaran a manar mentre no ho facin en clau de país. Perquè aquesta és senzillament la clau que els diu: nenes, ja n'hi ha prou. Hem de refer, no per a bandejar les banderetes, que també a mi m'agrada boiletar la bandera, però no som d'aquest país per boiletar les banderes, sinó perquè la gent d'aquest país visca bé. I això és el nostre objectiu. No boiletar banderes, sinó assegurar el benestar, la cultura i la llibertat de la gent del nostre país. I segurament la dreta, els més conservats, diran que aquesta és la realitat, que hi ha que anar adaptant-se a la realitat, que hi ha que fer-se com a afici amb la realitat. I l'esquerra, diguem-ne oficial, t'anirà dient allò: a veure com fem de dreta per allò més boig a la dreta. Estan torrats. Com te fas de dretes per allò més boig a la dreta? Mai no votaran... Mai no votaran la fotocòpia que tinguem l'original. Sempre sabran fer millor de dretes la dreta que vostè ha fet tota la vida de fa molts anys, que no aquests aprenents de dretes, que mai no faran per bé. A nosaltres sempre ens retrauen això. Però és que vosaltres som molt poquets. I dic, oi, per això t'hauria d'agradar. I a fora, poquets. Però és que som molt poquets. Podria dir igual que fora més. Donem-nos l'alegria. Donem-nos l'alegria. Sigan més. Sigan més. De totes formes. Sabeu què? Que la nostra força no residix en ser-ne esperada, eh? Molts o poquets. Residix en existir. Sabeu allò de les tècniques, no? I tota la gàbia estava ocupada. I tota, no. Quedava aquesta petita aldea republicana d'esquerra residint a l'ocupació de l'enemic. I tant, val. I això... Ixa petita aldea d'esquerra, ixa petita aldea d'esperança, hem de fer-la gran, tan gran que ocupi la gàbia. I per això hem de saber sumar, sumar. Cada cosa en aquests moments ja està al seu lloc. El sol està on havia d'estar, el PP com sempre. El Bloc a la dreta i Esquerra Unida com se sap. L'espai de l'esquerra valenciana és el nostre espai. No és el nostre espai en règim de monopoli. Hem de ser generosos, hem de sumar, hem de donar la mà a molta altra gent que és d'esquerres, que és d'aquest país, per bastir una gran esquerra valenciana que sigui capaç de canviar el ritme de la història. I això és la nostra responsabilitat política avui. I per això avui, i vull fer-ho el més solemnament possible, aquesta mà, que és filla de les mans dels llavors de la costera, que raparen la terra amb les ungles per treure-li un poquet de fruit, la vull donar als nostres companys d'Esquerra, perquè construïm junts un futur possible per al nostre país. Moltes gràcies.